ningú va pensar que fores professional. Simplement eres un xiquet més, com un altre, que fera deport. Ostres, si fa dos dies estava ahí jugant amb els nanos al baló, que volia ser porter perquè no volia córrer. I ara el nano està replegant ahí la medalla d'Europa, tio. La javelina, per exemple, és un deport molt tècnic. Suposava un repte per a tu. Sí. No era una cosa fàcil, per tu suposava més... Sí, podríem dir que és una... Més esforç. Podríem dir que és un deport tan difícil que és atractiu. Entonces, això per a mi ja va ser el boom de que a mi m'agradarà de veritat, de que m'enamorara d'aquest deport. La teva meta, que són les Olimpiades? Pues avant. Els límits, tu sempre ho has dit, que els límits te'ls poses tu. No pots dir no puc, és vaig a intentar-ho. Si em caic, ja m'alçaré. Tu et dones compte el que has arribat a fer, de vivero a élite? Volia traure el que jo tenia dins. Volia que es veguera tantes hores entrenant. Per a què? Anar per no fer res? No vaig. O vas a competir, en sèrio, o no vaig a competir. I tens que estar ahí. Si vas, dona-ho tot. Què li diries a un vivero? Jo li diria... Lluita teu, estigues ahí. Si de veritat això t'agrada, no ho deixes perdre. És una oportunitat que pots tindre per a que es vega el teu deport reconegut. Per què vas creure en mi? Per què em vas donar aquest vot de confiança? És que és la teva vida. És que veure't competir és al·lucinant. I la gent que es queixa de no tinc, no puc fer, no puc no sé què, vas a una competició de paraolímpics o de persones discapacitades i és que el meu cert és la llengua, és que no pots dir no puc, és que dius aquesta persona pot i jo per què no ho intento també? O li xapo per tu o li xapo per una altra persona que és que no li suposa un límit a ells, el poder seguir avant. És que eres un exemple, és que eres un exemple per a tots. És un exemple i un mèrit que bravo, bravo per vosaltres.